al dia. En el segon programa de l'Alcalde al dia, entrevistem l'alcalde de Riudellots de la Selva, Josep Lluís Santamaria. Santamaria ens parla de la urbanització de Can Jordi, les inundacions que van afectar el nucli antic, la connexió del passeig 1 d'octubre amb l'Avinguda de Girona, de les bosses orgàniques, la recollida selectiva de residus, de les diverses actuacions que s'estan duent a terme al camp de futbol i, finalment, ens parlarà dels panells informatius LED. Urbanització Can Jordi. Bé, una de les inversions més grans que volem afrontar durant aquesta legislatura nostra és la reurbanitzar l'urbanització de Can Jordi. Aquesta urbanització és la primera del nostre municipi i, com a tal, la més antiga. A conseqüència dels anys que porta construïda i de la poca inversió que s'hi ha fet, la urbanització té un estat de deteriorament elevat, sumat de que hi ha pins en les parcel·les, que això fa que s'hagi aixecat el ferm. Creiem que és molt necessària una reurbanització. De fet, el projecte ja el tenim molt avançat. És un projecte que anem de la mà de l'Ajuntament d'Aiguaviva perquè aquesta urbanització té la característica que la tenim compartida. En major proporció nosaltres versus Aiguaviva, però que hem d'anar de la mà per poder-la tirar endavant de manera conjunta i que l'obra sigui una única licitació, no, un únic constructor, i amb unes fases i un plàning d'obra conjunt. Aquestes obres constaran de reurbanitzar tota l'urbanització, tant el que són serveis, aigua, llum, gas, telefonia, tot anirà soterrat, d'acord? Llavors hi haurà carrers que hi haurà plataforma única, perquè creiem que és el model que hem d'adoptar per temes de mobilitat. D'altres carrers sí que aniran amb vorera, perquè és un carrer més principal, amb més trànsit, i creiem que la vorera és necessària. Però vaja, el que volem és donar-hi un rentat de cara en aquesta urbanització, perquè els seus habitants, o sigui, els veïns de Riudellots de la urbanització de Can Jordi, es sentin com un veí més del poble i no tinguin aquesta sensació de que potser no se'ls ha tractat bé durant aquest temps i que se'ls ha tingut com oblidats, que no ha estat així, però volem que aquesta sensació desaparegui i, per tant, que puguin gaudir d'una urbanització ben maca, ben ordenada i amb tots els serveis i comoditats possibles. Inundacions del nucli antic. Aquí a Riudellots tenim un problema molt important i alhora que ens preocupa molt a nosaltres, en aquest consistori, que és el problema de les inundacions del nucli antic. Malauradament que no plou tot el que hauria de ploure, quan ho fa molta violència. I això ens porta problemes d'inundacions en el municipi, concretament en el nucli antic. Aquest problema és de difícil solució, perquè ve donat perquè tot el municipi, el que és totes les aigües pluvials i fecals del poble, desemboquen per desnivell en el nucli antic, provocant que s'aturi aquest. Hi ha la creença, no, de que potser aquest problema ha estat degut a les obres que es varen fer quan es va reestructurar el nucli antic, quan se li va fer una reurbanització. No és ben bé així, sí que s'ha agreujat, i és evident, vull dir, les proves hi són, i per tant, davant els problemes hem de trobar solucions. Nosaltres el que ens estem plantejant i el que volem fer és atacar el problema d'arrel, perquè si anem fent accions puntuals ens podem trobar que no acabem de sanejar el problema. I per tant, el primer que hem de fer és tindre un inventari de com va tot el sistema de canonades, tant de pluvials com de fecals, del municipi, que ara mateix no ho tenim disponible. Per tant, hem d'encarregar aquest inventari i arrel d'aquest inventari, amb l'ajuda de tècnics especialitzats, haurem d'anar confeccionant un pla d'acció cap al municipi. No serà un pla ràpid, l'iniciarem en aquest mandat, tant de bo el puguem acabar durant aquest mandat i tant de bo encertem en l'acció que fem. Abans jugàvem a favor que les aigües podien desembocar directament a Llera, sense massa control, però cada cop l'ACA, per exemple, és més restrictiva i ens trobem amb que ara hi ha més mesures de control per a aquest abocament, provocant que l'aigua no pugui sortir tan alegrement i tan lliurement cap al riu, directament cap al cric, diguéssim, i ens provoquen aquestes inundacions. Connexió passeig 1 d'octubre amb Avinguda Girona. Arrel de les obres del cobriment del rec de Cal Queco, que són unes obres que consten de tres fases,
ara ja n'hem fet la primera i la segona. La primera consistia en cobrir el rec que es va canalitzar amb obra de fàbrica i la segona fase era fer una plataforma on s'hi pogués circular. Es va generar un nou carrer, el carrer seria la continuïtat del passeig d'octubre, passeig que comença a la plaça de l'Ajuntament i que en un futur finalitzarà en el sector Ponent. Ara el tram que s'ha fet és el tram de la rotonda de la C25 fins a darrere la llar. Bé, com és evident, s'ha acabat l'obra i aquest carrer no l'hem obert. El motiu és ben simple. No l'hem obert perquè no té una continuïtat lògica amb la connexió amb l'avinguda de Girona. El que ens estem plantejant des d'aquest equip de govern és, i estem treballant ja, de fet, és en trobar una connexió lògica, una connexió que doni l'amplada suficient per pas de dos vehicles, no?, entre el passeig d'octubre i l'avinguda Girona. Això acabarà sent una curva en el final del carrer que seguirà per al lateral de la llar i connectarà amb el passeig amb l'avinguda Girona. Aquest carrer creiem que tindrà una importància i millorarem molt la mobilitat del municipi, ja que l'avinguda Girona actualment, sobretot en horaris escolars d'entrada i sortida, se'ns queda saturada. Rodallots no és un poble que tingui problemes de mobilitat de per si, en el que és el nucli urbà, però sí que aquest punt és un punt de conflictiu, sobretot, com dic, en època escolar i en entrada i sortida de l'escola. Fent aquest carrer, donarem una sortida més directa a la C25, amb la rotonda, ens estalviarem el pas del semàfor i la parada consecutiva, i alhora també ens podrà permetre que els pares i mares puguin estacionar el vehicle per poder permetre la baixada dels nens a l'entrada i sortida de l'escola. Bosses orgàniques, recollida selectiva i deixalleria. Volem fer una prova pilot, donat que a Riudellots fem recollida selectiva i a part apliquem el que es diu la taxa justa. La taxa justa provoca de que els nostres habitants hagin de treure l'orgànica tres cops per setmana i si no ho fan així tenen com una penalització cada cop que no es treu. És evident que les bosses d'orgànica no són un producte barat, ni pots reutilitzar bosses que tinguis de la compra ni res, sinó que ha de ser una bossa específica. Copiant una mica el model, això hem de reconèixer d'altres municipis que van prendre la iniciativa de donar bosses en els seus habitants, hem estudiat la possibilitat, i de fet la durem a terme, de regalar les bosses d'ara fins a final d'any, o sigui, regalar a cada casa les bosses d'ara fins a final d'any, per tal de que la puguin treure els tres cops per setmana que toquen. Amb això, no és que vulguem incentivar el reciclatge, perquè crec que la gent està prou conscienciada, però sí que volem, d'una manera, compensar aquest sobrecost, no?, aquest esforç econòmic que pot suposar a les famílies el fet de comprar aquest tipus de bossa i alhora que no perdin la bonificació en la taxa justa. Si tot funciona bé i veiem que té bona acollida, ens plantegem fer-ho per tot l'any. Ara, de moment, hem fet una modificació pressupostària preveient les bosses per ara des del setembre fins al desembre. És un trimestre, podrem fer valoracions nostres internes. També veurem què tal accepta la població aquesta iniciativa i si aquesta iniciativa és ben acceptada i ben participada, no veiem per què no ha de ser ja algo instaurat en el pressupost municipal de cares de 2024 i futurs pressupostos. Actuacions al camp de futbol. El camp de futbol és un equipament de Riudellots que fins a l'any passat no era massa utilitzat per la gent de Riudellots, sí que hi havia equips de fora del municipi que l'utilitzaven, com podia ser el Girona, venien entrant aquí, els equips inferiors de Girona, no el primer equip. I millorant l'oferta esportiva de Riudellots, es va crear l'escoleta de futbol, la va crear Esporgés, i això crec que ja va començar a arrencar els hi va arrencar el coquet en els joves més adolescents per poder crear el seu equip de sènior, no? I així ha estat, cosa que celebrem. Nosaltres ens encanta que gent jove que potser havien estat fora del municipi jugant perquè no tenien la possibilitat hagin tornat al seu poble, hagin creat el seu equipet d'amics i ho hagin fet d'una manera tan organitzada i la veritat que molt ràpida. Des d'aquí nosaltres celebrem aquesta iniciativa i ens encanta que l'oferta esportiva a Riudellots doncs hagi augmentat. Doncs bé, havent-se creat aquest nou equip, és evident que el camp necessitarà d'una sèrie d'inversions
per poder allotjar tant els partits de manera còmoda com els aficionats que puguin anar al camp i tal. Primer de tot, una actuació bàsica i molt necessària per dos motius. Una, perquè és un tema d'estalvi energètic, i l'altra perquè és una avaria que hi ha i que s'ha de solucionar, és el tema de la il·luminació. Fins ara funcionava amb els típics focus de camp de futbol que trigaven una eternitat en engegar-se, i volem fer canvi de tecnologia LED. Això és una inversió considerable d'uns 60.000 euros, però bueno, que s'ha de fer, és totalment necessària. Llavors també és necessari un marcador nou, també té un cost, no? Però cal que el camp tingui un marcador. Actualment en tenim un, però està en mal estat i és vell. I llavors també, en aquesta primera tongada d'inversions, farem un mòdul de grades. No estaran cobertes de moment, perquè volem veure també si aquesta activitat té seguiment i quina afició té, però farem també una prova d'un mòdul de grades, aviam què tal respon, i si la cosa continua i els equips augmenten, que esperem que sigui així, doncs anirem a augmentar les inversions i anirem equipant millor el camp de futbol. Panells informatius LED. El tema dels panells informatius LED és un projecte que ja ve d'anteriors equips de govern. El que passa que per un motiu o altre sempre s'anava descartant, perquè a vegades no anàvem justos de pressupost i s'havia de modificar i anàvem donant prioritats, però creiem que ha arribat el moment de portar a terme aquesta acció. A part, és un tema que gairebé tots els grups municipals que ens van presentar les últimes eleccions el duiem en el programa, cosa que vol dir que és una necessitat que tots hem detectat i que creiem que la població ens l'ha manifestat. Doncs el que farem és adquirirem panells informatius LED, com d'altres municipis, no? Per la funció bàsica serà la d'informar a la població. Volem, no estaran només ubicats en un únic punt, sinó que el que volem és que tots els nuclis, tant nuclis urbans com interurbans, tinguin el seu punt d'informació, no? Això vol dir que tant Can Jordi com sector Ponent, com el nucli urbà, com el nucli antic, tindran els seus punts d'informació, aquests panells. Hem d'acabar de determinar la ubicació, que això ho farem mitjançant un procés participatiu, consultant a la gent on els agradaria, on els aniria bé, perquè nosaltres podem pensar que ens pot anar bé en un punt, però llavors també hem de tindre en compte temes com que no ha de ser un punt de distracció. Nosaltres ens creu a la C25, també carreteres, potser si col·loquem un panell ben bé a la C25 ens poden tocar el costó i ens poden dir aquí no, que aquí és un punt que pot causar accidents per causa de la distracció. Hem d'apostar cap a les noves tecnologies. Nosaltres creiem que serà una molt bona eina, que serà una eina molt utilitzada. Ja utilitzem actualment canals de difusió de missatges tant de Telegram com de WhatsApp, però crec que si la gent ho veu en el carrer, informació instantània, aquesta informació serà ben rebuda, i jo crec que és un projecte que pot tindre èxit.